Senyores, senyors, amigues, amics, bona tarda. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans amb aquest acte que organitzem conjuntament, com veieu aquí, la Institució Catalana d'Estudis Agraris, la societat que presideix el nostre company Jordi Sala a Casa Ramona, la Societat Catalana d'Economia, que tinc l'honor de presidir jo, el grup d'investigació del Departament de Matemàtica Aplicada a l'Economia de la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona, i per escoltar una ponència, un treball que ha fet el nostre amic i company Joaquim Perramon sobre el tema del bosc privat. Evidentment heu vingut a escoltar-lo amb ell, no amb mi, i per tant no m'allargaré. Però pels que coneixeu una mica menys en Joaquim Perramon i potser per recordar el seu currícula, he de dir que és economista per la Universitat Autònoma de Barcelona l'any 1981. Després va fer el doctorat a la Universitat de Barcelona l'any 2003 en el Departament de Matemàtiques. Professionalment, després d'haver treballat a Iniciatives, ara és funcionari de la Diputació de Barcelona en temes en el sector dels espais naturals. També té una dedicació especial a analista financer, en temes també d'economia del sector públic, això està lligat evidentment a l'activitat que fa a la Diputació, i sobretot en temes de medi ambient. També publica regularment articles a revistes, a diaris, i té un llibre que es titula Economia i literatura. És un llibre que ha publicat, o que ha escrit almenys, i que li han publicat. Per mi també és un honor perquè, a més, és membre de la Junta de Govern de la Societat Catalana d'Economia. Per tant, és un home molt vinculat també en aquesta casa. Moltes gràcies, Joaquim, per estar aquí, per presentar-nos la teva investigació sobre el tema del bosc, i passo la paraula a l'altre coorganitzador, en Jordi Sala, per si és tan amable de fer-nos unes paraules. Gràcies. Moltes gràcies, Eduard. Hem organitzat aquest cicle amb la Societat Catalana d'Economia precisament perquè el bosc presenta una sèrie de característiques especials, sobretot en aquests moments a nivell global en què les empreses normalment busquen un retorn econòmic a les seves inversions a curt termini. I això, en el cas del bosc, és bastant complicat que això pugui ser així. Com vostès sabran, aquests dies hi ha hagut la cimera de Nacions Unides que ha parlat sobre el canvi climàtic, en el qual s'ha posat molt èmfasi en el tema dels boscos, s'ha criticat molt la deforestació que hi ha a nivell del planeta, a Brasil per el tema sobretot de la soja, d'altres llocs per deforestació per temes ramaders, etc. etc. Però resulta que Catalunya és un cas invers en tots aquests. Aquí el bosc està creixent, cada vegada en tenim més, i a més està en mans privades en general. El bosc, la propietat privada, és majoritària a casa nostra. Si algú mira aquestes estadístiques fredament, dirà que aquesta és una activitat que va més, vol dir que és una activitat que dona, que funciona i que la gent privada s'hi està posant. I això podria ser una imatge, jo diria, no ens ho dirà el professor, ens ho diria una mica equivocada. És a dir, el bosc està creixent bàsicament perquè s'està abandonant l'activitat agrària. Està creixent espontàniament, però no s'està gestionant ni s'està rentabilitzant. És a dir, jo diria al revés, no es gestiona prou bé perquè no hi ha prou rentabilitat en el bosc. I per tant, la gent no és allò que deien abans i que jo havia sentit dir encara, el bosc és la guardiola que tenim per casos d'emergència financera. És a dir, quan hem de casar la filla fem una tallada i tenim el tema solucionat. Llavors la fusta tindria un preu, ara ja no. També és cert que abans el bosc anava molt lligat a tema energètic, o era fusta o era carbó. Avui en dia també ens plantegem que el bosc pot ser més coses. I aquí és una de les
els reptes que tenim avui en dia, de no mirar només el bosc com un productor de fusta, d'energia, sinó també de d'altres productes relacionats amb el bosc, que van des d'absorbidor de CO2, que això podria tindre una compensació, igual que el té com per corredor biològic, ecosistema diferenciat, productes que s'estan fent alternatius que abans no se li donaven, recorreguts de la salut que s'estan fent en aquests moments, o fins i tot tots els reptes de la bioeconomia, amb el qual el bosc tindria moltes coses a dir. Tot això són aspectes que tenim sobre la taula, però que en el fons, l'aspecte de fons continua sent el bosc no està prou ben gestionat perquè no és prou rendible. Quins aspectes es podria fer perquè ho fos, i en el moment en què hi hagués rendibilitat suficient, segur que tindríem uns boscos molt ben cuidats, no patiríem tants incendis i tindríem també un territori més productiu del que tenim en aquests moments. És cert també que això implicaria, i en aquests moments s'està implicant també, un canvi de visió per parts de certs col·lectius del que són les nostres masses forestals. En aquests moments també s'està donant un canvi de valors a la nostra societat, en la qual es posa, aquí podríem lligar des dels que no es pot tocar ni un arbre perquè tots els arbres són sagrats, quan dius, home, el bosc mediterrani és bàsicament un bosc humanitzat, no hi ha boscos pràcticament verges, són tots fruits de la tasca durant anys i molts anys que ha fet l'home sobre el bosc, i per tant, el que possiblement, amb els nous coneixements i tal, s'han de canviar les maneres d'actuar, però segurament haurem de continuar treballant-hi. Bé, no em vull estendre res més, només demanar-los disculpes per aquesta mica de malentès horari que hi ha hagut, també esperant que alguns companys s'han hagut de disculpar degut a la situació en què està vivint el nostre país, però espero que tinguem una tarda molt profitosa amb la intervenció del ponent Joaquim Perramon. Moltes gràcies. A baix, perquè així, si no, no ho veig. Molt bé. Sí, això és per qui no tingui la ponència. Si algú la vol, s'han fet unes fotocòpies. Bé, bueno, jo primer de tot voldria agrair doncs, la seva assistència. Aquest acte ha estat organitzat per l'ICEA, la Societat Catalana d'Economia, i també el grup d'investigació IAFI, en el que jo pertanyo, i avui tenim aquí, ens acompanya, encara que no hagi pujat a la taula, el professor Didac Ramírez, que va ser el meu tutor, el meu director de tesi. Llavors jo aquí parlaré d'un model financer que està fet per el doctor Alfonso Rodríguez, i també que és el pare de tot plegat, i bueno, o sigui, tots plegats intel·lectualment doncs som família. No? Llavors, seré molt senzill, o sigui, com que ja he fet una ponència, jo clar, amb aquests temes de medi ambient, com ha explicat l'Eduard Roca, jo sóc un economista del sector públic, Llavors vaig entrar en el tema de l'anàlisi financer i al final vaig aparar en temes de medi ambient. No? I llavors, a mi que m'agrada la matemàtica recreativa, hi havia un llibre d'un professor de matemàtiques que es diu Paolos, que diu un matemàtic llegeix un diari. No? Dius que, doncs, ve un analista financer, aterrissa en aquest món del medi ambient i concretament doncs, el forestal, i dius, i què tens que dir de tot això? Què et pots aportar? Això ho dic perquè els especialistes doncs, en boscos són els que són els enginyers forestals, que són els que en saben i els que tenen tota la informació, i jo el que faig aquí és fer aquesta mirada d'un financer que jo espero que sigui profitosa. Actualment s'estan mobilitzant doncs, capitals, però quan es fan coses de tipus financera doncs, s'ha de tenir les idees ben estructurades, i jo el que pretenc és contribuir una mica doncs, a fer aquesta estructura. No? Llavors, primer de tot, la ponència que faré jo, la xerrada avui, jo intentaré ser molt més senzill que el que és aquesta, el que he escrit. O sigui, un escriu amb tot el rigor. Llavors, no és que el que hagi de fer, el que vaig a fer ara sigui, no hagi de ser rigorós, sinó que està fet, pensat, sobretot per fer-me entendre.
Llavors, jo parteixo d'un model que m'és igual, o sigui, perquè hi ha molta discussió si els models estan ben fets o no, sí, sí. Si això està, els costos són els que són, però és una referència, simplement, com que vaig a fer una anàlisi financer, jo he de partir d'alguna cosa. Llavors, això que tenen aquest quadre que tenen que veuen aquí, és un model de pi blanc, on a l'esquerra hi ha uns paràmetres tècnics, que ens parlen de l'alçada, del creixement, d'una sèrie de coses, i a la dreta hi ha uns altres que són econòmics. Aquí hi ha unes hipòtesis, primer ja està dividit per fases, llavors les primeres fases es fan uns treballs i no hi ha cap ingrés. A les fases següents comencen a haver ingressos, sobretot per trituració de fusta. Després hi ha uns ingressos perquè es talla la fusta i ja s'aprofita millor. Llavors, això s'ha extret, la base d'això doncs, és uns treballs que fan al centre de la propietat forestal. I jo ho vaig adaptar amb un enginyer de la feina que es diu Jordi Jürgens, que em va ajudar, diguem-ne, a fer tot el plantejament econòmic. Això està plantejat a 70 anys, que són molts anys. I podrien ser, potser pel que m'han dit, doncs podrien ser uns altres. O sigui, això doncs, depèn del creixement i de paràmetres que són, diguem-ne, naturals. Llavors, aquí, al final de tot, resultat en negre, poso el resultat. Això està fet per hectàrees, posa 1.400 euros que s'han de posar, que s'han de gastar o s'han d'invertir. Després hi ha uns ingressos, ja queda amb 535 i al final s'arriba, quan es suma tot, a 4.700. Llavors, el que s'observen aquí, al costat, hi poso el que és el valor actual. S'agafen els termes, diguem-ne, de cada dels 17 anys, dels 40 i pico, i es porten tot, diguem-ne, a l'any zero. I llavors, amb aquesta operació, aquí el que s'ha de destacar és que els 2.315 euros de l'última fase, quan es fa el valor actual, queden reduïts a 293,3 euros. Això és una penalització tremenda, clar, s'actualitza a 70 anys. 70 anys és dividir-ho per 1 més el tipus d'interès elevat a 70, llavors això penalitza. Això és conegut, també ara ja, quan es parla dels temes de medi ambient, que van tenir un premi Nobel, el Nordhaus, la seva gran preocupació és aquesta, i ja dintre dels... Abans això era una cosa més aviat una observació de financers, però ara ja és una observació que fan els teòrics de l'economia. No? Llavors, aquest model que jo he agafat com a referència es pot fer, es pot millorar. Es podria millorar si milloren els ingressos, que és possible que millori els ingressos, perquè aquí doncs, jo he comptat uns preus que, bueno, de serra, poso 49 euros, i bueno, pot créixer perquè hi ha, perquè s'hi tira la demanda, pel tema de la biomassa. Podria millorar si es milloren els costos, si això es fes doncs, més productiu, si hi ha millores organitzatives, tals com ho faci doncs, una associació de propietaris en comptes d'un privat. Jo les proves que he fet, evidentment és millorable, però jo he fet unes simulacions i això millora poc. Encara que els preus augmentessin un 10%, la repercussió sobre el model és molt petita per aquest efecte financer. O sigui, aquí el que castiga, sobretot, és el tema financer. Cal dir que jo l'actualització d'aquí l'he fet al 3%, que és un tipus d'interès molt baix. És una cosa, dius, molt prudent. No? Llavors, aquí s'ha de fer una consideració, que és diferent, diguem-ne, dels projectes, diguem-ne, empresarials normals, on es planteja, com hem vist a la primera diapositiva, un quadre amb unes entrades i unes sortides. I és que el tema forestal, els temes naturals, són cíclics. I aquí jo he representat per fletxes, he posat
una mica a ull el que eren les entrades, n'hi havia tres, després hi havia uns ingressos, o sigui, n'hi havia dos que eren negatives, tres de positives. Llavors, això cal pressuposar que es repeteix cíclicament. Amb la qual cosa podem fer una pregunta que no es fa normalment o que no tindria sentit fer-la amb un projecte empresarial normal. Dius, home, i què passa si una explotació, en comptes de començar-la quan es tenen que posar diners, es comença per circumstàncies que siguin, quan ja s'obtenen ingressos? El que passa està representat en la figura de baix, és que res, o sigui, si ens trobéssim en aquesta circumstància, començaríem a obtenir ingressos, d'acord al pla aquell que hem dit, forestal, tornaríem a obtenir ingressos quatre vegades i després ens hauríem de reservar el diner i s'haurien de fer les despeses suficients per entrar una altra vegada en el cicle positiu. Això és possible, o sigui, això que he dit que es planteja en un tema cíclic, evidentment que no té sentit presentar-lo o plantejar-s'ho en un tema, diguem-ne, empresarial normal, dius, home, això seria possible, cal, es poden imaginar dues circumstàncies. O sigui, que un heredi, diguem-ne, una explotació forestal i pugui entrar-hi en aquest punt, o que el sector públic o qui sigui es faci, diguem-ne, càrrec de les primeres fases. És importantíssim destacar que si s'entra en el cicle en les fases positives, això, aquesta necessitat que algú arregli les primeres fases, no es torna a produir mai més. O sigui, si per qualsevol cosa, per circumstàncies històriques, o sigui, imaginem-nos que algú hereda un bosc i pot actuar amb les fases d'ingressos, podria ser que després, diguem-ne, ho transmetés als seus, diguem-ne, hereus, també en una fase, i això es produeix indefinidament. O sigui, aquesta, diguem-ne, la viabilitat d'això és, o sigui, no, perquè clar, si diguem-ne, si s'han de posar diners a cada cicle, doncs això és un projecte empresarial normal, que és el que de vegades és l'intuitiu a creure, però no necessàriament és així. La qual cosa ens fa pensar que la capitalització del bosc està associada a resoldre aquesta primera fase. La segona cosa que cal tenir en compte és que és absolutament imprescindible per garantir aquesta viabilitat la reinversió, diguem-ne, de recursos. Si l'herència et deixen la fase malament, o sigui, no t'ho deixen amb la fase que toca, però et deixen uns recursos, doncs aquell pot continuar. Si et deixen un bosc tal qual, d'acord al model que hem vist al començament, allò no té una viabilitat molt justa, encara que es treguin, com hem vist quan obtenim el valor actual, allò és negatiu. Això que ja ho dic tal qual, de moment no hem començat amb cap model financer, la manera de tractar-ho és mitjançant una anàlisi financera. Llavors, amb la diapositiva anterior, ara no sé com es fa això. Ja està. Clar, necessitem un model que tracti bé això. O sigui, normalment s'utilitza, o sigui, els analistes financers calculem la taxa interna de rendiment. També utilitzem el valor actual. El valor actual és portar tot el que entra o surt al moment zero. Es pot fer el valor final, mitjançant aquesta operació financera, calcular, podem portar tots aquells fluxos a qualsevol moment del temps que nosaltres hem vist. Per veure si una inversió és viable, és que el valor actual sigui positiu, net, que la taxa interna de rendiment tingui un determinat valor, que superi el que és l'interès bancari i el risc,
També de vegades es feia servir una cosa que se'n deia el payback, que és que, i aquesta era diferent, calculava el temps. Dius, bueno, en comptes de preguntar-nos pel valor, en comptes de preguntar-nos per l'interès, també ens podríem preguntar pel temps i veure en quants anys una inversió s'amortitza. Llavors, clar, en aquest supòsit, que no és l'únic, perquè jo he parlat que es pot tallar, però aquí es tracta d'analitzar una operació, diguem-ne, forestal, es plantegi com es plantegi. Aquí ens trobem que si hi ha la possibilitat de considerar primer els ingressos i després les despeses, aquí el que és la taxa interna de rendiment falla. Abans he dit que per actualitzar un valor i posar-lo a l'any zero es divideix per 1 més la taxa d'interès elevat a 70. Això és una equació, diguem-ne, de grau N, i llavors hi ha un teorema matemàtic que diu que les equacions de grau N tenen N solucions, de les quals unes poden ser imaginàries i les altres reals. Això vol dir que quan calculem la taxa interna de rendiment, normalment és perquè allò té és bonic i no passa res. A la que passin coses estranyes, que és el que un es sol trobar amb la realitat, allò peta, no saps què surt. No? I llavors aquí es necessita un model sòlid. Com a model sòlid, jo he agafat el model que va desenvolupar el professor Alfonso Rodríguez del Departament de Matemàtiques i del grup d'investigació IAFI. Llavors, aquest model, que jo he anomenat CT perquè simplement em feia gràcia, no sé si li fa gràcia al professor Alfonso Rodríguez, però bueno, el document sí que li va fer gràcia. Una de les coses, dels conceptes que parteix, és la reducció financera. No? Llavors, aquí tenim l'operació normal, la que comença, diguem-ne, posant cèntims. Tenim uns fluxes, primer s'ha de posar, després d'aquí en surt. I llavors el que es fa és que de tots aquells fluxes, diguem-ne, aquelles entrades, que són aquestes dues primeres, aquí una operació que podem fer és agafar la suma simple de les dues quanties. Com abans he dit que tot es pot portar mitjançant un tipus d'interès a un determinat punt del temps, aquí el que es fa és portar-lo a un termini financer mitjà. Llavors hi he posat aquí una fletxa de color vermell que sintetitzaria les dues fletxes de color blau. Vaig a resumir, per això es diu reducció, aquests dos imports amb un de sol. El termini financer mitjà serà aquest punt, que serà intermedi. Amb les entrades faré el mateix. Jo aquí tinc quatre entrades i dic, mira, jo aquestes quatre entrades les resumiré agafant l'import de cada un. A més, és una cosa que jo veig que els forestals fan servir, o sigui, malgrat que les coses estiguin en diferents moments del temps, fan servir la suma, o sigui, és una cosa que s'emplea. I llavors resumiré totes aquestes entrades amb una sola, que serà la suma simple i portat també amb un termini financer mitjà. Com que ja tinc l'operació resumida, diguem-ne, amb una entrada i una sortida, és molt fàcil comparar-la. La feina que tinc és comparar. En el cas que jo comenci, que entri en el cicle, diguem-ne, forestal a partir dels ingressos, doncs jo faig el mateix. Miro, en aquest cas, doncs miraria també, calcularia, faria aquesta reducció dels ingressos, la reducció de les sortides, i això de passada em proporciona una altra cosa, que és que jo per fer aquesta reducció he fet servir un tipus d'interès mínim, seria aquell, per exemple, 3% que parlava abans, o seria un 1%, que això és aquesta roda aquí. Llavors, aquest model em proporciona una rendibilitat bruta, que aquí està representada per ρ i una barra a sobre, que seria igual a la rendibilitat, diguem-ne, el cost d'immobilització, l'interès que a mi m'ha servit per fer la reducció financera,
més una rendibilitat que és el que em determina l'equivalència entre les dues masses que jo he comparat, la d'entrades i les de sortides. No? Llavors, dius, a part, bueno, que aquest model no peti, doncs ja és un gran avantatge, aquest és, una, és importantíssim, més quan aquest tipus d'operacions, la que posa baix, se'n diu operacions, diguem-ne, financeres degenerades, i acostuma doncs, a donar molts problemes amb el càlcul del tir. Bueno, però a part d'això, que tècnicament està molt ben construït, aquí, i jo ja ho he fet amb intenció, hi ha una cosa clau en aquí, que és que, és que ens indica els terminis financers mitjans, el que ha passat en l'operació degenerada, que és el de baix, és a dir, quan jo entro en les fases, diguem-ne, positives, és que se'ns ha reduït la diferència entre terminis financers i mitjans. Quan hem entrat bé en el cicle, diguem-ne, tenim més ajustat el temps financer, que era el gran problema que teníem, que és el gran problema que tenen aquests Nobels d'Economia, el Nordhaus, el Stern, també, que no té el Premi Nobel, que s'estan debatent allà amb quins tipus d'interès cal agafar per fer els descomptes, i dius, mira, amb això que és natural i que el ser cíclic, doncs mira, una solució possible, dintre de les possibilitats que hi ha, que s'han de contemplar totes, és que d'aquesta manera se'ns ha reduït el termini financer mitjà. I això fa, ja abans d'aplicar el model financer, ja he dit que si entràvem amb el, diguem-ne, en el cicle diguem-ne, positiu, evidentment era viable, però bueno, això ho corrobora, o sigui, surt aquest resultat. No? Llavors dius, bueno, dius, bé, i això encaixa, encaixa algú, o sigui, ja hem explicat, diguem-ne, el que és el model financer, les idees. Llavors aquí tenim una tesi doctoral que va fer una senyora que es diu Glòria Domínguez, que ella havia estat de directora del Centre Tecnològic Forestal. Ella va anar a Alemanya, a la Universitat de Friburg, va fer una tesi doctoral i llavors allà fa una caracterització de la propietat forestal. Parla dels aspectes morals, no sé què, però bueno, des d'un punt de vista econòmic, bàsicament distingeix entre el bosc guardiola i el bosc empresa. El bosc empresa correspon a un plantejament empresarial normal i corrent, o sigui, on primer ja allò es planteja com un negoci, hi ha unes productivitats, hi ha el que sigui, hi ha uns ingressos, i allò pues, es fan unes inversions i en deriven uns resultats. Això és minoritari, dintre aquesta modalitat que existeix, o sigui, ells es considera que el tipus de propietari que més abunda seria aquest, del bosc guardiola, que es correspondria, podria encaixar amb el model financer quan s'entra en la fase positiva. Si és que el propietari forestal del bosc guardiola s'ha trobat amb aquest problema resolt, diguem-ne, de la primera fase, només la primera fase, que, com he dit abans, correspondria o es pot resoldre o mitjançant una herència, però una herència ben dissenyada, perquè si deixes diguem-ne un bosc diguem-ne descapitalitzat, allò, si té una viabilitat justa, com hem vist amb el model, no hi ha qui ho arrenqui, o bé hi ha una intervenció del sector públic que recolza en aquest sentit i de manera coherent, no? Llavors, jo amb això arribo a unes conclusions, a la primera part, no? Llavors, dic, una conseqüència que se'n deriva de tot això és que l'ordenació forestal que realitza l'administració pública ha d'anar associada a una anàlisi econòmica i financera. O sigui, el problema s'ha de centrar. Després es farà el que sigui. Quan s'aplica el model financer es veu quines són les limitacions del model de gestió forestal i quines condicions es precisen perquè sigui viable. Si no hi ha un pla econòmic associat, l'administració actua cegues. L'ordenació forestal que aprova, per exemple,
pot ser inviable, pot passar que en base a una ordenació forestal es donin unes subvencions que en realitat són innecessàries o l'inrevés. Llavors, entro a la segona part i aquí em baso, perquè el sentit també de la xerrada d'avui, aquesta xerrada és una mica prèvia al fòrum forestal que s'ha de fer al novembre i en el qual jo vaig participar, doncs, invitat per l'Ignasi Castelló, doncs, en el grup de debat que hi havia, no? Com que era una cosa molt específica, jo vaig suggerir això, de dir, home, podríem fer una sessió prèvia, perquè això, clar, és un tema més específic, i després es debatran coses més generals, no? Llavors, la primera part, diguem-ne, el que seria aquest model financer, passem a el que dius, home, això, com ja he dit, té derivades amb el que és política forestal. Llavors jo llegeixo del model, del paper, diguem-ne, que s'ha fet pel Fòrum Forestal. Llavors llegim, diu, en general, el propietari forestal, quan en un indret es pot fer servir qualsevol mètode, el que fa decidir adaptar un o altre és la rendibilitat que en pot obtenir. Aquí és on rau la feblesa del planejament que aprova el Centre de la Propietat Forestal, ja que l'anàlisi econòmica dels plans de gestió són rarament creïbles i sovint fan dependre la seva viabilitat de les subvencions que pugui atorgar el govern. Això impedeix de totes determinar els boscos que poden aprofitar-se per fusta i els que és econòmicament impracticable aquest aprofitament. Els boscos que poden ser autosuficients, és a dir, que es poden autofinançar, i els boscos que necessàriament han de ser assistits, si més no per defensar-los de les pressions socials, econòmiques i ambientals que puguin tenir. Una de les causes d'aquesta manca de concreció econòmica és el desconeixement dels rendiments de molts dels treballs forestals. Així, per exemple, no existeixen estudis sobre els rendiments de maquinària forestal en diferents supòsits, dependent i d'altres factors. No hi ha cap centre de recerca o tecnològica a Catalunya que analitzi el treball de la maquinària forestal, com processadores, autocarregadores, skiders, per poder donar als tècnics que redacten els plans dades reals per als càlculs de costos de tallar, desemboscar i transportar de forma acurada per a cada bosc concret. No hi ha tampoc el desenvolupament d'una enginyeria adaptada als nostres boscos que tingui com a objectiu reduir costos econòmics i ambientals garantint la persistència del bosc i un bon rendiment, no? Llavors, en relació a les subvencions, també llegim, diu, en relació a la distribució dels ajuts als treballs silvícoles en subvencions A, tallada selectiva, selecció de tanys, aclarides, plançonada i aclarides de millora, podem deduir dues coses. O bé, que a molts boscos els treballs relacionats amb la silvicultura més o menys intensiva no són rendibles econòmicament, és a dir, que si el propietari pagués el cost real, la productivitat econòmica seria nul·la i, per tant, solament es poden obtenir beneficis amb aportacions de diners públics en totes o quasi totes les operacions silvícoles, o bé que els boscos en què es practica el mètode de clarides successives o el de selecció són molt rendibles, però que el propietari, un cop feta la tallada final o la que sigui, no guarda res d'aquest profit per poder pagar les operacions silvícoles que haurà d'anar fent en el pròxim cicle, i que aquesta silvicultura, quan intenta superar les tallades de selecció econòmiques, solament pot funcionar amb aportacions de diner públic, no? Això és el que acabàvem de dir quan parlàvem amb el model financer, però ja no siguem corroborat, diguem-ne, per uns experts, eh? Diu, de fet, tot sembla indicar que l'objectiu de les subvencions no és incrementar la mobilització de productes forestals dels nombrosos boscos abandonats de Catalunya, ni garantir la màxima estabilitat de les masses forestals, siguin o no rendibles. El veritable objectiu, vistes les dades recollides sobre el tema, sembla ser l'acompliment de la gestió d'uns plans tècnics en el que predomina una silvicultura deficitària i en la que participen una minoria de propietaris, com es veurà a continuació, amb una visió fonamentalment patrimonial del bosc. I,
em sembla, no sé, o sigui, del tot coherent, no, amb el diguem, no, amb el que dèiem abans. Jo, per tant, les conclusions que jo arribava en relació a la política forestal és que el bosc, la gestió del qual és inviable des de la perspectiva bosc-empresa, pot ser viable des d'una perspectiva de bosc-guardiola, sempre i quan es resolgui l'adreça inicial. Les subvencions públiques han de tenir en compte el resultat dels punts anteriors. O sigui, el principal objectiu de les subvencions ha de ser endreçar. Han de ser subvencions per una sola vegada i posant com a garantia que el bosc no es torni a desendreçar, que és sinònim de descapitalitzar. És imprescindible que els plans forestals continguin una anàlisi econòmica i financera coherent amb el comportament econòmic previsible de propietaris i administració. Sí. Amb el model aquell que jo proposava, o sigui, no solament és per preveient, diguem-ne, el comportament d'uns propietaris forestals, sinó també com s'ha de dissenyar, diguem-ne, l'acció, diguem-ne, del sector públic. Un dels temes així que més em preocupava amb tot això també era la descapitalització. Dius, bueno, i si arreglem alguna cosa, no? Si fem subvencions orientades d'aquesta manera, diu, com s'obliga, diguem-ne, que els propietaris... Bueno, això... jo, per exemple, se m'ocorrien el que es feia abans amb els pisos, no? O sigui, que si et compraves un pis de protecció oficial, determinades operacions que feies, si el venies, havies de tornar la subvenció a l'administració, no? Si es posava un apunt, diguem-ne, jo crec que això necessita, doncs, un consens. O sigui, el model financer que els he exposat, dius, és per propietaris, és pel sector públic, és també per la... per Hisenda, a part d'impostos, o sigui, el que faci Hisenda culturalment té molta importància perquè marca precedents. Llavors, o sigui, jo veig, per exemple, quan a la fiscalitat, dius, home, està bé que reconeguin que hi ha, diguem-ne, una ordenació forestal, és un pas endavant. Sembla confosa, amb el sentit que apuntava, doncs, la ponència, diguem-ne, de l'Ignasi, dius, és que això que es pensin que el bosc sempre és deficitari, que és una cosa que sí, però que s'ha de matitzar, i Hisenda ho ha fet seu també, aquesta idea, no? De totes maneres, està bé que Hisenda ja entengui, doncs, que hi ha unes subvencions, doncs, que no s'han de carregar, etc. Però, en qualsevol cas, si aquí he fet un model financer és això, perquè és una metodologia que jo crec que ha d'assumir, a més del propietari del sector públic, doncs també Hisenda, de veure la diferència que hi ha d'un tipus d'acció del sector públic o d'un altre, que és, diguem-ne, que és diferent. No? Llavors, hi ha unes consideracions addicionals a tot el que he dit, i és que si mai s'aconseguís engegar tot això, una de les conseqüències, que jo no desenvoluparé, però se desenvoluparia, ara el bosc, com deies abans, no s'explota. Està en molts casos, doncs abandonat. Home, si alguna vegada s'arriba a mobilitzar, pensem que allò es transforma en actius financers. Quan tenim uns actius financers, passen coses. Allò es pot transmetre i allò possibilita un desenvolupament. Si mai aquestes, diguem-ne, ara hi ha una consigna per part, diguem-ne, internacional, de que s'ha d'activar el finançament al medi ambient, en el qual qualsevol operació de tipus financer ha de partir d'una bona metodologia d'anàlisi financera, perquè, diguem-ne, el que deixa diners ha de tenir clar el que fa, els retorns, en quines circumstàncies s'està trobant. Llavors, hi ha un tema que també va sortir, que és el pagament de serveis ambientals. Això es diu, home, potser hauríem de pagar, perquè aquí, a part d'un benefici privat, doncs hi ha uns beneficis socials per una captació de CO2, per la biodiversitat i per el que sigui.
Llavors aquí va haver-hi una iniciativa del Col·legi d'Enginyer de Mons a Madrid i van portar una proposició de llei. Jo allò no sé com està, però jo penso que no s'ha debatut prou i sobretot a mi em fa por perquè en el debat jo crec que era molt important distingir el paper de la propietat i el que és l'ús de fruit, tot això el que és la capitalització. Si hi ha uns diners, a què s'han de donar? A l'ús de fruit, a la propietat? Han d'atendre a l'administració, diguem-ne, perquè capitalitzi el bosc? Això són, des del meu punt de vista, qüestions essencials. S'ha de combinar amb la prevenció d'incendis forestals. No sé, el que em fa patir, sobretot, més que res, és això, que no dius, ostres, hi ha coses sobre la taula, va entrar al Congrés per unanimitat de tots els grups, no sé com ha acabat, però dius, ostres, cal, aquí falta alguna cosa, i depèn com s'instrumenti, realment és que es pot fer molt malament. O sigui, aquí podem espavilar el bosc o el podem immobilitzar per vida, amb la fiscalitat, ja ho he comentat, o sigui, la fiscalitat hi ha uns conceptes que els esmenta, però que són confosos, dius, ostres, em sembla que s'han fotut un lío amb això. Han sigut receptius, però els hi han venut una moto que no sé si era la que tocava. I en quant a aquesta metodologia, en quant al fòrum forestal que es farà, jo crec que el que és la metodologia, aquesta anàlisi, la primera part és molt matemàtica, o sigui, són unes consideracions, inclús jo diria, quan ja les has posat sobre la taula, bastant òbvies, no? El que passa és que aquí, com passa amb els jocs de matemàtica recreativa, no? Un es fixa en un problema i de vegades no surts, no l'amplies, o sigui, la clau d'això és dir que allò és cíclic, i a partir d'aquí doncs, un pot aportar doncs, solucions. Però vaja, o sigui, sobre aquesta metodologia que insisteixo des del meu punt de vista, sobretot matemàtica, home, jo crec que estaria bé intentar arribar a un consens. O sigui, debatem sobre si el bosc està immobilitzat. Jo crec que un consens sobre aquesta anàlisi financera ens ajudaria a donar doncs, un pas endavant, no? Per últim, per acabar, jo he parlat de temps financer i de temps forestal. El temps financer és una cosa que penalitza molt, com hem vist, tot el que sigui a llarg termini. El temps forestal és una cosa natural, que ens ve per la naturalesa. I llavors, això també ha sigut un exemple de com es pot acostar el temps financer amb el temps forestal, que jo crec que és aplicable a altres recursos naturals, no tots, no? Hi ha temes com la mineria, com el petroli, que és una altra història, però bueno, aquest acostament es podria pensar que amb altres, diguem-ne, coses vives, o sigui, altres recursos, doncs es pot aplicar. Ho dic per allò que comentava abans, perquè estan els teòrics de l'economia donant voltes que si el tipus d'interès doncs l'agafem més alt, si és més baix, o què hem de fer per aquesta penalització que abans els assenyalava. I bueno, ja està, o sigui, això jo es va plantejar com una sessió de treball. Això una sessió de treball, sobretot amb una mica, diguem-ne, esperant pues, que per part dels assistents pues, que tothom pugui dir obertament la seva sobre això. Moltes gràcies. Ignasi. Sí, quan has parlat del bosc guardiola i el bosc empresa, el bosc guardiola de vegades s'ha denominat també bosc patrimoni. I potser una de les tradicions de la propietat forestal, no només aquí a Catalunya, sinó arreu, ha estat la dificultat que els propietaris tradicionals han tingut per poder creure que les seves propietats i les seves explotacions podrien entrar en el mercat i en traurien benefici. I normalment
tots aquests propietaris antics han intentat que les seves propietats, les seves explotacions, estiguessin fora del mercat, que el mercat no les matxaqués, defensar-les del mercat. Aquest ha sigut un dels temes claus de la qüestió. Per exemple, per això hi ha tantes beneficis fiscals, tota una sèrie de coses, però això, perquè ha tingut aquest paper, diríem, individual, ha sigut nefast pel bosc, perquè això vol dir que ha consolidat petites explotacions que no han tingut capacitat de mecanització ni de crear unes empreses subsidiàries al seu voltant que tinguessin capacitat de millorar els costos d'explotació de tot això. Llavors, una mica, la meva pregunta és com veus tu que es podria, d'alguna manera, fer un canvi de mentalitat i dir, senyors, nosaltres tenim un bosc que el veiem sempre com un bosc patrimonial, però si volem conservar-lo, si volem a la llarga que aquest bosc segueixi pertanyent a la nostra família, aquest bosc l'hem de passar al bosc empresa. Tu com creus que es podria fer aquest salt? Sí, jo no ho he dit. O sigui, quan vaig estar preparant aquest document, ho vaig passar perquè aquestes coses és bo comentar-les, entre altres coses perquè, com us he dit abans, els que en sabeu sou vosaltres. Jo sóc un senyor que aterrissa aquí i dius, ostres, aviam què t'estan dient, i aprenc, o sigui, aprenc de... Jo diré la meva impressió personal, o sigui, sobretot aquesta pregunta jo he pensat, el que no sé, ja t'ho dic amb tota franquesa, és que si això que penso, o sigui, si valorar-ho, o sigui, com es valora, perquè és molt fort el que et diré. Aquí hi ha hagut uns ecologistes que jo crec que tenen raó en moltes coses, i a mi jo no he tingut, malgrat pensar això, o sigui, mai he tingut, m'hi he fet mai, per moltes coses, entre altres perquè moltes vegades s'organitzaven, hi havia un lideratge, i a mi els lideratges personalment em molesten, o sigui, perquè m'agrada la llibertat, i veus allò que semblaven uns apòstols, però bueno, hi havia coses que un, quan pretens ser un científic, dius, tens que acceptar. Dius, hi havia un senyor que es deia, ho diu Jordi Escorreguen, per exemple, i el citava a la meva tesi també, que no tenia res a veure amb tot això. Una de les coses que no m'agrada dels ecologistes és que no donen solucions, cosa que sí que donen altres. Ara tenim aquí ara l'Albert, per exemple, que ha fet un estudi de valorització dels espais, dels serveis ambientals per Collserola, i dius, ostres, que bé aquest servei de valorització, que això sí que ens serveix, que és una cosa que els ecologistes no... Ara, dintre d'aquestes idees que han donat els ecologistes ha sigut la incapacitat del sistema capitalista per resoldre temes ambientals. I això ens ho han fet veure amb els indis del Tupajaro, jo què sé, unes coses, i hi havia uns senyors que ens explicaven, i dius, hòstia, que plastes que són. Però bé, tot i tenint raó. Llavors, hi ha una cosa que jo no l'he dit. Al Ricard Estrada li hagués agradat que hagués fotut canya, però jo no, tampoc soc, m'agrada més fer per aquest sentit pràctic matemàtiques i no que sortim aquí tots cantant l'Internacional, però jo crec que el sistema capitalista realment és incapaç, diguem-ne, de resoldre el tema mediambiental. Llavors, amb aquesta solució que jo he donat avui, que hi crec, evidentment, si no intento enganyar mai a ningú, en el fons, aquest bosc guardiola, jo he tirat un pas enrere amb el capitalisme, aquest és l'arrendatari de sempre, el rendista, que ens en parlava l'Adam Smith, dius, ostres, estàs donant una solució matitzada, perquè jo he parlat de l'herència, he parlat del suport social, però dic, escolta, aquí a Catalunya, aquí això del bosc no està resolt, i si féssim, consolidem, no ho he dit mai, però està, dius, escolta, aquí hi ha uns tios que són rendistes, doncs que siguin rendistes. Per què? Perquè sembla, que el capitalisme... aquestes pues no pot, i si posem els indis, doncs mira, pues a lo millor ja va bé per mantenir un espai natural.
Això és una visió que s'ha de matitzar molt, molt de cuidado, perquè a més, ja ho he dit, jo que no estic en el moviment ecologista, també, a més, soc eclèctic i aquí no es tracta de fer passos enrere, sinó, però en la mesura que el sistema capitalista, diguem-ne, vol resoldre temes que no ha pogut abordar perquè el sistema doncs, no donava permís, dius, ostres, potser féssim un pas enrere, però un pas enrere controlat. Si això és el que uns rentistes o els indis, no sé què, ens conserven, bueno, doncs posem-hi indis o posem-hi rentistes. Ara, clar, el que tu planteges és clau, o sigui, dius, no, escolta, anem a fer-ho, o sigui, la solució és la productivitat, per suposat. O sigui, ara, jo només dic que si no hi arribem, i no hi arribem, no de vegades perquè no sigui productiu, tot això que tu apuntes, has apuntat amb el teu treball, que a més jo crec que és magnífic, o sigui, poses el dit a la llaga, o sigui, en temes de costos, en temes del treball que vas fer per les agrupacions, diguem-ne, sectorials, això jo crec que és una meravella, però jo només dic que això dels 70 anys pesa molt, pesa com una llosa, o sigui, que si mai algú vol fer una simulació, doncs ho veurà. Dius, ostres, 70 anys, els 2.600 euros ens transformen en 290 euros. I això no és un problema, dius, i aquest per què actualitza? No, els que actualitzen són els mercats. És que un senyor que tingui un capital li surt més a compte fer una altra cosa. Llavors, jo el que dic és que si el sistema amb tots els esforços no arriba, ojo que tenim una solució a la recàmera, que és dir, home, en determinats casos, si hi ha un rendista aquí, no ens preocupi, perquè el rendista farà una tasca, diguem-ne, que té un valor social. Altres consideracions es podrien fer, que ja tampoc dius, escolta, i si en comptes del rentista s'hi posa el sector públic, això donaria moltes discussions. I jo per mi bé, en aquí, quan distingim, si mai s'acaba distingint, perquè això arriba a ser un actiu financer entre propietat i ús de fruit, dius, escolta, algú es preguntarà, si, ara imaginem-nos que això té, dius, fem unes subvencions i tal, dius, escolta, i per què aguantar aquest senyor? Diu, escolti, és que aquí perquè no ens ho quedem i, ara no sé si t'estic responent o posant més dubtes, o sigui el que sí que faig palès, El tema no és senzill. A veure, jo soc partidari de que s'ho quedi els propietaris i no l'Estat, perquè l'Estat és un empresari fatal. Sí. Això ho sap tothom. Sí, sí. Llavors, el tema, l'únic problema és que aquest empresariat, que diguem-ne propietaris, no empresariat, perquè de propietaris a empresaris n'hi ha molt poc, té això, com tu has dit, com una guardiola, com un valor patrimonial i, per tant, no li ha donat una sortida a dins dels mercats, una sortida de negoci. Entre altres raons, perquè a Catalunya hi ha 350.000 propietaris i el 90% d'aquests propietaris té menys de 25 hectàrees. És a dir, que un senyor que té una finca de 5 hectàrees és que no hi pot anar ni un senyor amb una màquina a treballar, perquè és que no, o es reuneixen i s'associen i munten grans empreses, o això no pot funcionar. Però hi ha una altra cosa que del model que no sé si has pensat i que a mi em fa reflexionar, que és el següent. Has presentat un sistema d'explotació del pi blanc. Aquest sistema d'explotació està basat en la silvicultura alemana. La silvicultura alemana aplicada al Mediterrani és anar a perdre tots els calés. Ara hi ha un centre, que és el centre de la propietat forestal, que fa això, però bueno, molt bé, està això per això. De totes maneres, hi ha un tema molt important. Segur que hi haurà algun moment que, si es vol fer una silvicultura seriosa, hi ha que fer una inversió. Però, esclar, en el nostre sistema, com que totes les operacions es fan diferides i jo he guanyat uns diners i la meva següent operació no ha de ser fins dins de 25 anys, dins de les regles econòmiques bàsiques, si jo he guanyat aquests diners dins de 25 anys, d'aquests diners no em queda res. I llavors, com he de fer la inversió sobre tot això? Llavors és quan vaig i demano diner públic perquè em torni a començar la inversió. Clar, això és evident que això no pot funcionar així.
Llavors, m'imagino que si realment hi hagués una organització empresarial forta, amb empreses fortes, amb capacitat de reservar uns diners i invertir-los en certes coses per poder tenir els diners quan els necessitis i que no hi haguessin pèrdua d'aquests diners, potser això podria funcionar. Però tal com està ara, no et sembla que és impossible? Si jo guanyo, tallo, guanyo, m'ho gasto i dins de 25 anys no tinc res, i com ho faig? Sí, sí, això està claríssim. Però de fet és el que quedava aquí, o sigui, el que sortia, no? Jo crec que, abans ho he comentat, dic, home, el sector públic, però quan dona diners, si entrés en això diria, escolti, jo li dono diners però no me'n demani més, guardi salts i si no els reinverteix me'ls torna, quedi-s'ho. Això, a Hisenda, si es fes un apunt, diu, no, és que jo tinc un deute, això li permetria reservar aquest 20% segurament dels ingressos, de dir, escolta, és que això no és meu, no són ingressos, sinó que jo li dec, amb la qual cosa no em cobris impostos. Això podria ser una solució. Però és que, a part, quan jo deia que era un tema cultural, en el propi propietari forestal, per exemple, sí, que passa, com tu dius, això, doncs, ostres, és que si hi ha una herència és una putada, si la deixes amb un nano, no? O sigui, perquè això va entre generacions. Doncs, ostres, si li deixes un bosc descapitalitzat, dius, ostres, és un patiment, no? Gràcies. Algú més? Més paraules? ¿Me permitís hablar en castellano? Yo no conozco el sector forestal, pero voy a decir lo que me parece. Me parece que es un mercado o un potencial mercado con una rentabilidad cero en la guardiola y bajísima en la empresarial. Distinguiendo la guardiola versus empresarial, de que en la guardiola se considera el bosque como patrimonio y en la empresarial se considera como inventario, es decir, como un elemento que se repone infinitamente para, con esa reposición, generar unos ingresos. Como las rentabilidades son tan bajas, tanto en un modelo como en otro, el mercado prácticamente es cero, ni siquiera se considera como un mercado. Hasta el punto de que lo que me parece es que ni siquiera está estructurado en el lenguaje financiero para agrupar los diversos conceptos en terminología estándar de cualquier otro mercado financiero. De tal forma que cuando se abordan problemas concretos no se usa la terminología financiera clásica y ortodoxa de cualquier otro mercado. Eso es lo que me parece. Quería hacer esta observación para conocer tu opinión. Sí. Jo, amb tot això, estic completament d'acord. O sigui, amb la situació actual no hi ha mercat, o sigui, el bosc, diguem-ne, no està mobilitzat, està immobilitzat. Jo recordo quan el Ramon Espinac, que està aquí, era el meu cap allà a la Diputació, m'explicava, diu, que jo he conegut propietaris forestals que vivien d'això, que vivien allà a la Bona Nova, i vivien del bosc. O sigui, això és una cosa que ha existit. I ha anat degenerant. O sigui, avui llegia, perquè també estava parlant amb un discurs que va fer el Manel Reventós a la Mancomunitat a començaments de segle. Ell va ser el que va posar les finques Raïmat, va ser capaç de mobilitzar, ja parlava de fer un banc, i en aquell moment el problema era al revés, o sigui, tot estava, diguem-ne, no hi havia forestació, o sigui, i llavors ell propugnava, o sigui, llavors jo crec que quan una cosa s'ha descapitalitzat, insisteixo, des de la meva limitat coneixement, diguem-ne, del sector forestal, quan una cosa s'ha descapitalitzat, el que toca és capitalitzar-la i ja està. O sigui, quan sents, jo ara, a part dels temes de propietat forestal, els bombers, no, és que ara amb això el canvi climàtic ens han canviat els incendis, i abans es feien unes columnes d'aquí no en tinc massa, de 4 quilòmetres,
I ara les columnes de pressió són de 8 quilòmetres i baixa un aire, allò ho seca tot i els incendis avancen a 17 quilòmetres per hora. Diu, ja no, sempre que hem demanat coses ens les han donat, diguem-ne, cotxes, camions, Diu, ara el que demanem ja no són més mangueres o el que sigui, ara el que demanem és que es faci gestió forestal. Llavors, jo davant de tot això és com dic això, escolta, si aquí el bosc està immobilitzat, jo els ofereixo un model financer simplement com a pista de què ha de fer l'administració, què ha de fer tothom, una mica estic posant deures, no? Si es vol mobilitzar, i uns deures poc òptims, perquè dic no, clar, jo els mobilitzo, però és que estic rescatant el rentista que va conèixer el Ramon Espinac. I això és bo dolent? Jo, mira, no ho sé, com totes les coses, sol haver-hi mals menors, hi ha un problema d'objectius, dius que si es vol mobilitzar el bosc, això sí que a mi els números em donen així. El model que jo he agafat, jo he remarcat al començament que es tractava d'una referència, o sigui, segurament l'Ignasi Castelló, que ens explica, i jo ja ho coneixia, a més del seu llibre, que això està mal plantejat, és possible que estigui mal plantejat. Tot el que es pugui fer, jo no ho descarto, o sigui, fantàstic, o sigui, tots aquests problemes de la dimensió de la propietat. Jo la meva observació és molt des del punt de vista financer. I llavors els he dit això, dic que escolti, això per fer-ho perquè fos viable, només hi ha dues condicions. Una, que la primera fase estigui resolta, que això ja entrem en un cicle, i aquest cicle, si no fan allò que ens explica l'Ignasi, que es descapitalitza perquè són molts anys i la gent passa, doncs això és indefinit. Dius, home, i què s'ha de fer? Primera, el que dic, home, doncs rescatem aquest rendista que ja ens anava bé, Segona, dir, escolti, si rescatem aquest rendista no li podem permetre de cap manera que es descapitalitzi. Dir, escolti, hi ha un 20% d'això reservi sal, perquè és que si no l'inverteix, aquestes despeses que jo he fet inicialment, que sóc l'administració, els hi reclamaré a vostè o al que li vengui, això ho posarem com un apunt en el registre de la propietat i qui vulgui comprar que sàpiga que això té un passiu potencial. Per exemple, la meva ponència és més sobre l'àmbit financer, això és una mena, un tema jurídic, però bueno, també es pot considerar. Ramon, perdona, tu ets el... Sí, segurament que algun dels problemes que s'han apuntat a la conferència i dels comentaris, esclar, es veurien diferent si efectivament el bosc tingués un major rendiment. Està claríssim. Llavors, tal com apuntava l'Ignasi i tu mateix també ho validaves, una visió empresarial que fomentés una gestió veritablement empresarial segurament que milloraria coses perquè tal com s'apuntava reduiria costos, permetria la mecanització, permetria moltes coses. I també permetria, i penso que seria determinant, avançar en el valor del producte final. No és el mateix vendre la fusta en peu que vendre-la tallada i classificada i a peu de carregador. No és el mateix vendre la fusta a peu de carregador que vendre-la sortint de serreria. I no és el mateix de serreria, així podríem seguir el que els francesos en diuen la filière bois, que evidentment va adquirint valor afegit. Llavors, si la gestió forestal agrupada i amb visió empresarial veiés fins allà on pot arribar, segurament que algunes coses de les que estem dient automàticament tindrien una altra visió i una altra possibilitat de solució, perquè finalment estaríem parlant d'un mecanisme que ja de per si, des del punt de vista econòmic, funcionaria millor. I un apunt en relació al comentari o l'esment que has fet sobre que efectivament recordo que un dia comentàvem això, jo et vaig dir, home, jo havia conegut i
és així, persones relativament modestes, no de gran, propietàries de grans finques, sinó del Bages, finques normaletes i d'unes dimensions mitjanetes, no forestals, agrícoles i forestals, perquè la tipologia bàsica de la propietat forestal a Catalunya moltes vegades respon a aquest model. Hi ha, evidentment, propietats forestals extensíssimes, però el model de masia amb camps i unes parcel·les de bosc, amb aquest concepte de bosc guardiola, això era molt i molt freqüent. Per això alguns, jo mateix he celebrat molt que el Col·legi d'Enginyers Tècnics i Forestals s'hagin agrupat, i tant de bo les facultats d'agricultura i forestal també fossin més pròximes, perquè estem parlant, almenys a Catalunya, d'aquest model. I de fet, les escoles d'agricultura sortides després de la Segona República, a Catalunya no hi havia una escola forestal, sinó que es feia l'especialitat forestal dins de les escoles d'agricultura. No sé si és del tot correcte, segurament que l'Ignasi o algú podria matisar o corregir això que he dit, però ho tinc entès d'aquesta manera. I efectivament també vaig comentar amb aquest comentari que vam fer, vaig dir, ara això ha canviat i ara les famílies no obtenen una renda d'aquella finca, sinó que han de disposar d'una renda per poder mantenir les finques. Sí, sí, contesta. Sí, sí, sí. Sí. Bueno, aquest model que he fet servir, o sigui, si això s'arregla... Sí, fantàstic. O sigui, l'únic que passa és que això, que els 70 anys pesen molt. I això és així, o sigui, no té, és un problema d'aquest temps financer que està tan mal girbat, o sigui, tan poc encaixat, diguem-ne, amb el temps natural, i per això estan allò els premis Nobel dient, escolta, el tipus d'interès zero. Aquí, per exemple, si es fessin crèdits, a mi quina una solució, per exemple, que m'agradaria, dius, home, nosaltres allà al seminari de l'IAFI, amb el Didac, debatíem el tipus d'interès negatius que hi ha ara, que és una cosa rara, perquè no nosaltres això. La meva teoria dels tipus d'interès negatius és que, bueno, que hi ha molt diner en relació al producte, s'ha creat molts bitllets i que no hi ha tanta... Llavors, a mi el tema aquest em recorda les màfies, no? Per exemple, italianes, quan invertien en restaurants, ja perdem un 100%, o sigui, així blanquejaven diner, i perdien un 100% perquè és que ells realment guanyaven un 200%. No? Llavors, quan dius, ostres, algú està fent... Era una visió molt personal, no? que jo exposava en aquell seminari. No? Bueno, si aquí, per exemple, doncs, hi hagués uns préstecs de tipus zero, dius, fantàstic, no? Que pot ser, eh? O sigui, ara s'estan instrumentant coses. Ara, simplement que això dels 70 anys és una espasa de Damocles, o sigui, es dius, ostres, i tant de bo, eh? O sigui, tant de bo que es pugui fer el possible, diguem-ne, per arreglar aquest, diguem-ne, aquest compte d'explotació i que això donés. Però si féssim una simulació, dius, i quan de pujar, diguem-ne, els preus, ostres, és una barbaritat. Una de les proves que jo vaig fer amb això, diguem-ne, per entretenir-me també, és fer el balanç energètic, perquè hi ha qui ha fet estudis, i dius, ostres, això passa amb diners, què passaria si féssim el balanç amb calories? Em donava una mica millor, millorava, no hi havia la diferència que jo pensava, dius, ostres, ara veuràs tu, la gran diferència que hi ha entre el diner i la caloria, no sortia clar. Tot allò era aproximat, perquè utilitzava estudis que s'han fet de calories per allà a la ONU, s'han fet fa anys i per unes determinades coses, però què passava? Als 70 anys, a la que tu converties allò, aquell equilibri, el volies expressar en diners, a la que es fa una actualització a 70 anys, dius, això qui ho arregla? Perquè aquí estem parlant de que hi ha uns mercats alternatius
I si això dona negatiu, vol dir que, que estem considerant el 3%, o sigui, sense considerar el risc. Dius, ostres, és que això ho poses al banc al 3% i aquí no t'hi fots. I si no t'hi fots, allò queda parat. Eh? Però vaja. Tu volies fer una... Tu, el Didac, sí. També. Eh? No. A veure, en Joan, com aquí el coneix, tothom, tots sabeu que té una intuïció privilegiada, és un gran analista, economia en sap molt, sap de finances, no, una cosa no implica l'altra, el món financer inclou la concepció del temps i el diner, i això ens pot... I ell, ja ho ha dit al començament, en la seva exposició, diu, jo m'aproximo al camp forestal doncs amb humilitat i, o sigui, i vull posar la mirada des de la seva perspectiva que és econòmica i financera. Aleshores se'n va i pensa que fent això pot aportar una llum i unes precisions i enriquir l'anàlisi en el camp forestal i que al cap i a la fi és el propietari que té un bosc i diu, jo amb això què faig? I es posa sempre en la situació del que ho té. Per tant, aquí l'aportació que fa, quan ens ho va explicar, és molt interessant i és la de proposar un model contrastat i acceptat en el pla teòric, perquè després el camp pràctic tothom fent servir allò que podem, però el món teòric hi ha avui dia un model molt potent, que és el model que ell utilitza, i diu, a veure si això ens pot... pot ajudar que jo sigui útil en l'entorn en què em moc. I des d'aquesta perspectiva jo considero que ho és ja i que podrà ser-ho en el futur, perquè les operacions degenerades abans d'aquest model doncs no es podien analitzar. La TIR és un té molts defectes, però se segueix utilitzant perquè no hi havia alternativa i és pràctic. Bé, aleshores, jo la meva pregunta que faria des de, no ja des de la humilitat, sinó des de la ignorància, que espero que se m'excusi, però reflexionant ara sobre el que les visions, econòmica i capacitat financera, diu, per el que respecta a la visió econòmica, diu, hi ha tres concepcions, la de Bosch empresa, Bosch Guardiola i la lògica econòmica. I gosaria dir que el Bosch Guardiola això no es dona. Dic des de l'absoluta ignorància, jo, perquè la Guardiola, a veure, la Guardiola no té, no pots tallar cupons, que serien la tala d'arbres, aquesta que posa aquí. La Guardiola, avui dia ningú té una Guardiola a casa. Ho té els diners al banc perquè li donin alguna cosa. I si no li donen, que no en perdi gaires. Però els té al banc. Aleshores, la Guardiola... és a dir, jo aquesta segona concepció la subsumiria a la tercera, que és el bosc no es considera ni activitat productiva ni reserva financera, sinó un actiu que cal mantenir, que seria el cas d'un que sap que perd diners, però vol tenir allò per si de cas un dia. El que passa que a lo millor arriba el moment i quan ho vol vendre o no li val o... Concretament, la pregunta,
Què en penses d'aquesta divisió en tres, en tres parts? Tenim present la teva visió com a economista i com a financer, analista financer, en el moment actual, no fa anys, sinó en el moment actual. Sí, bueno, jo el tema aquest el vaig aprofitar, perquè dius, bueno, el sector que diuen, no? I llavors, a mi m'interessava molt fer aquesta separació, més que res perquè una cosa que fem els economistes, que ens serveix, diguem-ne, de caracteritzar, en aquest cas, la propietat, és per preveure, per obtenir un model, per derivar-ne un comportament lògic, diguem-ne, o coherent. Llavors, jo partia doncs, de l'anàlisi aquesta tesi doctoral que va fer la Glòria Domínguez, que a mi, francament, em va semblar molt bé, i després, el Bosch Guardiola no ho va posar la Glòria Domínguez, sinó que ho deia en papers que he vist després l'Ignasi Castelló. Però, des del meu punt de vista, el Bosch Guardiola, quan em referia al Bosch Guardiola, era el que el Ramon Espinac ens deia del senyor que havia conegut, que era modest. Evidentment es barregen, o sigui, quan entres més a fons, dius, ostres, on està el límit d'un i de l'altre, amb això tens... És així. Jo, quan els he utilitzat, com amb tot, perquè els que fem matemàtiques fem això, és una caricatura. Els models, intentes agafar allò que és essencial, simplement per fer un retrat, per pintar aquells trets que són més característics i expressar quin pot ser un determinat comportament. O sigui, el Bosch Guardiola, efectivament, doncs, és un invent. És un invent, i dius, no sé si existeix, però probablement doncs no. A l'altre està clar, o sigui, que hi ha moltíssima gent que havia sigut d'una i que ara, amb les circumstàncies actuals, però tenen, però que això ho diu la Glòria Domínguez esta, en la seva tesi, que és per raons de morals, diguem-ne, per una, que mantenen el Bosch. Bosch Guardiola és això, és un senyor que va existir, que és el Ramon, que no sé si existeix, però en qualsevol cas, diguem-ne, com a arquetip encaixaria en una determinada solució financera, però és una caricatura i ja està. Sí. Sí? Jo, de fet, volia canviar una miqueta el tema, perquè jo crec que fins ara m'ha agradat molt la presentació que has fet i el debat que s'està organitzant al voltant d'aquesta gestió de l'administració forestal. I la idea aquesta de que aquest no negoci o aquest bosc no empresa que tenim majoritàriament necessita una gestió que permeti incrementar els ingressos, com tu comentes aquí, i permeti una millora de la rendibilitat, que en el fons seria el que permetria potser passar d'aquest bosc guardiola que dius tu, que necessita unes subvencions, unes ajudes al començament del cicle, una visió més empresarial a llarg termini. Però ja que es tracta de les que abans, tu has, al final de tot de la teva intervenció has parlat d'un element addicional, i a més m'has citat i per tant m'he sentit directament al·ludit, amb el tema del pagament de les gestions per serveis ambientals. I jo entenc que aquest no és el tema central d'aquí, però sí que és un tema que tu has tret i que volia conèixer la teva opinió i la teva manera de com ho veus tu, això. Perquè d'entrada, jo que a mi em sembla molt interessant quantificar les funcions ambientals que genera un bosc. Les funcions ambientals que genera un bosc, que serveix que dona, donar-li un valor, i que aquest valor formi part del paquet d'ingressos i costos quan calcules una inversió o una millora en una actuació. A mi em fa por la idea també de que el servei del pagament purament per existir. És a dir, tenim una sèrie de boscos i estem dient, doncs com que generen les funcions ambientals, que és veritat, tenen unes funcions ambientals que són els més positius per tota la societat, paguem per la seva conservació. Jo crec que hem d'anar un pas més endavant, és pagar per fer una gestió adequada d'aquesta conservació, només per existir. I més en un país com el nostre, on com tu comentaves al principi de tot, el bosc que tenim és un bosc que d'alguna manera s'està generant no per
necessitaran per un abandonament de l'agricultura i que creu un incentiu per abandonar l'agricultura, per exemple, simplement perquè tenim un bosc amb el qual cobrem una subvenció, és perquè donen serveis ambientals. No sé si és la millor manera o el millor instrument que podem utilitzar. I d'alguna manera aquest increment del bosc també em fa pensar en una miqueta tot el plantejament econòmic que ha anat apareixent aquí. És a dir, tota aquesta gestió del bosc que permeti incrementar els ingressos i la rendibilitat i la viabilitat i fer-lo menys dependent d'aquests cicles de 70 anys que tu comentaves, el podem fer amb un bosc que està creixent de manera desordenada perquè s'han abandonat altres activitats? Sí, bueno, jo insisteixo, és normal que a mi se'm preguntin criteris, o sigui, realment, tot el que és el sector forestal, el que tenen més bon criteri que jo són els forestals, és l'Ignasi, el Ramon. Jo et puc dir la meva opinió, però jo no sé si serveix. O sigui, jo crec que quan es reparteix alguna cosa s'han de posar uns objectius. Segurament els objectius és això, de fer diguem-ne el bosc, diguem-ne mobilitzar-lo per la via clàssica, és valoritzar els, diguem-ne, doncs els productes del bosc, etc, etc, no? Ara, jo diguem-ne la meva part és dir que és que amb aquesta definició d'objectius s'ha de tenir en compte aquesta anàlisi financera i que s'ha de sistematitzar, o sigui, jo crec que el centre de la propietat forestal hauria d'encarregar al IAFI això, fer un manual, una metodologia amb 20, 50 exemples, no? Que a més hi ha molts matisos. O sigui, jo, per exemple, he tallat i dic, i si comencem per quan hi ha ingressos? Quan es fan simulacions, o sigui, a vegades, com que és un problema de temps financer, o sigui, potser no, que si entres a la fase, a les últimes despeses, que són petitetes, potser és millor, perquè el termini financer mitjà és quan es redueix. Llavors, també he dit aquí que, home, que s'ha de distingir entre el que és l'ús de fruit i llavors, seguint els criteris que han donat els forestals, dius, escolta, és que jo, doncs, en aquest sentit s'haurien de canalitzar doncs, aquests ajuts del pagament dels serveis ambientals i aquestes, no? Els beneficis, diguem-ne, ambientals van associats, o sigui, ara ja quan es fa una, per exemple, aquest model era un model, l'econòmic que hi ha presentat, que suposava que és compatible amb la prevenció d'incendis, o sigui, en qualsevol cas necessites que allò funcioni i que funcioni, doncs tu s'ha de marcar les vies. I si hi ha un predomini, o sigui, si hi ha una necessitat de posar, de reinventar diguem-ne el bosc Guardiola d'aquest del cap funcionament, el que va viure el Ramon Espinac, doncs això s'ha de canalitzar a través de l'administració per poder resoldre aquesta primera fase. Si és una altra cosa, ha d'anar per una altra via, però en qualsevol cas el que s'ha de fer és sobretot en el tenir-ho molt, molt clarament analitzat, que és on jo demanava que hi podia haver-hi cert consens. Escolta, mira, uns pensarem, podem formular uns objectius, insisteixo que els objectius els que l'han de formular sobretot són els que coneixen més el bosc. Ara el que no es pot deixar és d'analitzar-ho amb la seva complexitat, perquè dius, és senzill, és intuïtiu, però no, veus que es fot la pota. I la fot Hisenda, i la fot, Si em permets, jo volia continuar una mica amb les últimes intervencions. Tu has fet algun molt interessant, que és donar-nos una metodologia de treball, de veure com poder analitzar pues, una inversió financera. I amb un bosc que està immobilitzat en gran part i un dels motius és falta de capitalització, doncs la gent que vulgui portar capital ha de tenir un instrument per veure com pot rentabilitzar aquest capital. No? Jo em volia referir a dos models que existeixen. Per exemple, què opines del model que fan servir alguns fons d'inversió que asseguren que inverteixen només en sectors matèries primeres i entre ells els forestals?
I segon, hi ha d'altres empreses que estem veient que inclús estan intervenint a casa nostra, a Catalunya, que estan invertint en plantacions forestals en les quals han ajustat el temps, que és el factor bàsic en aquests moments, a base d'enginyeria genètica. És a dir, escolti, si això tardava 70 anys, si logro que passi 30, em canvi totalment el model. No? Clar, em pots dir que això ja no anem a boscos, sinó que anem potser a plantacions forestals, que anem així, o potser el bosc acabarà sent una plantació forestal. No sé com ho veus. Bueno, jo això, ara es va posar de moda, que està molt bé, això de les inversions sostenibles. Llavors el banc fa una publicitat, que també surt als diaris, i realment jo, el que jo vaig observar, a més vaig anar a l'Institut d'Estudis Financers, que havia fet alguna jornada, és que hi ha una moguda al nivell, o sigui, aquí s'hi posaran. La segona cosa que sé és que, esclar, ja han vist que ara tothom això dius, bueno, quina mena d'invent és això de les inversions sostenibles, què és? Perquè estem veient que inverteixen en empreses molt rares, perquè tots, gent que feia el que sigui, diu que són sostenibles, no sé què. I llavors s'han posat d'acord per desenvolupar una metodologia i definir el que és sostenible i el que no, no? En qualsevol cas, el problema financer està. Una cosa, el temps forestal i el temps financer, un va per aquí i va per allà. Si els teòrics de l'economia, si el Nordhaus està dient que posem el tipus d'interès quan fem comparacions per salvar les coses a l'1,5% i a l'extern li diu no, que el posi al 0%, és perquè aquest tema no s'ha salvat. No s'ha salvat perquè passa això dels 70 anys, no? Llavors, jo sóc del parer de que això dels diners són cromos, no? O sigui, quan un pensa molts anys, abans l'Eduard citava un llibre que jo sobretot vaig coordinar, eren de ponències que es feien a l'Ateneu sobre literatura i economia, i sobre això ja havia escrit inclús el Keynes, ja feia contes que n'hi havia Sí, i anaven i un professor i li reclamava, anava on que li volia cobrar uns diners, i deia, bueno, torni demà, i després els explicava que, dius, no, i torni l'any vinent, dius, bueno, i l'any vinent li tornaré a dir que vagi l'any vinent, o sigui, al final els diners són cromos, I dius, ostres, a mi em sembla, si jo tingués la capacitat de dir, ostres, estàs en un lloc decisiu, diria, escolta, que es deixin estar d'interessos, que això, els arbres són de veritat i l'altre no, són punyetes, de tant en quant es devalua. I si algú inverteix interès zero, doncs, jo crec que farà molt bé, perquè al final els bitllets, més quan hi ha tants, quan es creen, perquè el sistema bancari crea diner, i a més fa vèrtic, diguem-ne, els diners. Diu, bueno, algun dia aquests que tenen els diners intenten protegir el seu valor, però al final algun dia tindrà que haver-hi una devaluació i, per tant, des d'aquest punt de vista, si hi ha algun fons noruec, per exemple, que a més ho fan molt bé, perquè aquesta gent guanya tantíssims calés que quan divideixes el que guanyen els fons noruecs pels noruecs, dius, ostres... Bueno, també amb tot. Aquí la seguretat social, jo ho comentava amb l'actual degà del Col·legi d'Economistes, deia, no, és que abans aquí no és que ho fessin bé, però ho feien bastant bé i tenia calés, no? O sigui, no cal... Jo crec que jo invertiria, o sigui, com quan compraven, hi havia uns japonesos que volien comprar un palau allà a Santander del Gaudí, i en aquella època donaven 800 milions de pessetes. Diu, els 800 milions de pessetes són cromos, i el palau del Gaudí no són cromos. És el meu parer. Més preguntes? Si no n'hi ha més, jo demanaria a l'Ignasi Castelló que ens faci 2 minuts de publicitat sobre el fòrum. Bona nit. Simplement dir-los que el 20 de novembre la Institució Catalana d'Estudis Agraris organitza
un fòrum que es titula Fòrum Forestal de Barcelona, l'organitza per sisena vegada i aquesta vegada l'organitza conjuntament amb el Col·legi d'Enginyers Tècnics Agrícoles i Forestals i el Gremi de la Fusta i el Moble de Catalunya. I l'objecte d'aquest fòrum és precisament el bosc privat. Intentem fer una anàlisi de la política que s'ha desenvolupat en els últims, em sembla que són 30 i pico d'anys o 40 anys d'existència de la Generalitat, quins són els efectes que ha tingut, els efectes positius, els efectes negatius, i per facilitar això hem editat o hem redactat un grup de treball sobre política forestal que té aquesta institució, un document precisament que és una anàlisi sobre les polítiques del bosc privat que es pot consultar a la web de la ICEA i simplement dir-los que estan convidats els que estiguin interessats en aquestes coses forestals en aquest fòrum. Dura només el dematí, és de pagament, això sí, però una quantitat no molt important, dona dret al cafè i després a un aperitiu, mig aperitiu dinar per poder doncs, acabar de parlar de les coses. Doncs queden vostès tots invitats a assistir. Moltes gràcies. Molt bé.